Albert, el protagonista d'avui matí a les Illes, en aquest cas veiem les imatges de la Mesquida, una situació a la mà complicada, amb ones que han arribat als 2 metres d'altura. I el vent, avui a Menorca, ha arribat a bufar amb cops de 60 km per hora, més velocitat a punts de la Serra de Tramuntana a Mallorca, on ha arribat als 80 km per hora. Així tot, el cel està pràcticament destapat, només amb núvols a primeres hores, que fins i tot deixaven 4 gotes. I dins la badia de Palma la situació de la mà molt tranquil·la, però el cel tapat. Hi ha hagut precipitacions, fins a 1 litre per metre quadrat s'ha acumulat a punts de la ciutat. Una situació avui matí de cel mig tapat i temperatura que s'ha enfilat fins als 19 graus. 2 graus manco que ahir. Una situació de molta variabilitat avui a molts indrets, especialment del mitjorn de Mallorca, també a les Pitiuses. Bon dia. Una situació marcada pel cel variable, pel vent, pel temporal de mar al nord de l'arxipèlag i per temperatures lleugerament més baixes que les d'ahir. En aquesta hora costa arribar als 20 graus, que els tenim ara mateix a punts de l'interior de Mallorca i també al ponent de Castilla, i tenim entorn als 17, 18, 19 graus, fins i tot a punts de les Pitiuses. A Menorca, al voltant dels 17 graus. I tot això després d'una matinada de mínimes altes. Fixeu-vos, per exemple, avui a Sant Joan no han baixat dels 10 graus, a Eivissa mínima de 12, Sant Francesc ha estat de 13, ben elevada cap a la banda de Sant Cervera, 14 graus de mínima aquesta passada matinada, però és que a tot el sector del nord de Mallorca temperatures ben elevades, entre els 13 i, per exemple, 15 graus del moll de Pollença, 12 a la mínima de Sa Pobla, 11 a Llucmajor o 13 també cap a Porto Petro. I a Menorca temperatures ben suaus de matinada, no ha baixat gens el termòmetre, fins a 13 graus des mitjorn, també de Ciutadella, als 12 graus la temperatura mínima de Sant Lluís. Veiem imatges d'aquestes darreres hores, una situació de variabilitat a la zona de l'arxipèlag. Les primeres imatges que vos mostram són d'ahir cap vespre, amb aquesta cortina de precipitació, que una fotografia feta des del moll de Pollença. Veiem aquest cel ennigulat, cel tapat, que ahir ja deixava ruixades més importants a l'interior i sud de l'illa de Mallorca. En aquest cas, des de Magaluf, veiem la posta de sol espectacular que es podia fotografiar ahir a darrera hora. Des de Serenal, també una situació marcada pel cel ennigulat, cel tapat, una altra imatge de Palma amb aquests núvols protagonistes avui bona part del matí, amb aquestes ruixades que com a molt han deixat fins a 2,5 litres, en aquest cas cap a Sant Carles a Eivissa, i entre 1 i 2 litres com a molt a punts de Mallorca. Serenjassa, cel ennigulat i des d'Esporles, fixeu-vos, combinació d'aquests núvols alts avui, núvols baixos i mala visibilitat. Des de Cala d'Ea, la situació a la mà un tant complicada, però sí que la podem observar amb aquestes onades que arribaven en els 2 metres a punts de la bocana del Port de Maó, al 1,5 metres a la Dragonera, i veiem des de Cala Agulla com eren també ben importants. De moment, aquesta situació, per tant, marcada pel cel ennigulat de primera hora, ara mateix, però, moltes clarianes. Fem un repàs en les càmeres en directe per conèixer com tenim la situació ara mateix a Sant Rafel, interior d'Eivissa. La situació és de cel ja més destapat, de 8 graus de temperatura i el vent que és de gregal. De Sant Rafel, ara un altre punt de les Illes, en aquest cas a Santa Ponça, el ponent de Mallorca, de les temperatures més elevades ara de les Illes, 21 graus en aquest indret. El vent és del nord-est i l'humitat baixeta del 40%. I de Santa Ponça a Maó, el vent és el protagonista i també el cel destapat. Vent de gregal, de 7 graus de temperatura i ara domini, com veus, de cel blau. Els núvols més presents a primeres hores deixaven aquestes plogudes ja des d'aquesta passada nit i matinada, i a poc han anat ja traslladant-se cap a la zona del sud de l'arxipèlag, deixant ja moltes clarianes a Menorca, a Mallorca, també a poc a punts d'Eivissa i de Formentera. I aquesta tranquil·litat que ara ja tenim en molts punts de l'arxipèlag se reprodueix també a bona part de la península. I és que, de fet, l'anticicló continua marcant el temps d'aquest punt de la península i també de la Mediterrània Occidental. Just tenim una mica d'aire fred que romandrà aquí a la zona de l'arxipèlag. Encara demà una situació, per tant, marcada per la variabilitat, però en superfície altes pressions. En tot això, avui ara baixa, restes de núvols, cel un poquet més variable, a punts del sud de Mallorca, també a punts d'Eivissa de Formentera, fins i tot podria fer 4 gotes, però ja molt localitzades a Menorca, més ullades de sol. Temperatures més baixes amb aquestes màximes, com a molt, 20-21 graus, al ponent i mitjorn
de Mallorca. I pel que fa demà, a Eivissa i a Formentera, hi ha molta tranquil·litat. A primeres hores cel destapat, però després creixeran una altra vegada les nigulades. Ja sense precipitacions, el vent de Gaià a primeres hores i de matinada encara serà moderat, fins i tot en qualque cop fort, i temperatures sense massa canvis, màximes en torn als 19 graus, per exemple, de Vila, o els 18 de Sant Francesc. Anem a veure ara com ho tindrem cap a Mallorca. Una situació també marcada per la tranquil·litat. Demà no hi estaran precipitacions, però sí que una altra vegada creixement dels núvols que cap a mig matí i migdia deixaran un ambient bastant més variable. Temperatures màximes de 20 graus cap a Palma, dels 19 a Inca i també cap a Manacor. I atenció al vent, perquè també bufarà moderat al Manco fins a migdia. Vent que bufarà moderat a Menorca, de component nord, i una situació marcada per la tranquil·litat. Cel poc ennigulat i màximes de fins a 17-18 graus. La situació a la mà de cada vegada més tranquil·la, així tot, a primeres hores encara àrees de forta maror. El vent de tramuntana protagonista, força 4-5, a primeres hores forta maror i a la resta àrees de maror, amb bones entorn a 1 metre d'altura. I l'avanç de previsió. De moment una situació marcada per la tranquil·litat. Altes pressions en superfície, encara una mica d'aire fred. Dissabte, més núvols a Eivissa i a Formentera, temperatures més suaus, més elevades les temperatures màximes. Diumenge, sol, especialment a Menorca, nord de Mallorca, algunes restes de núvols a les Pitiuses i al mitjorn de Mallorca, i dilluns començarem la setmana de Pasqua, marcat per la tranquil·litat, temperatures fins i tot un poquet més elevades. De moment, per tant, arriba la tranquil·litat, encara però, amb el vent de component nord com a protagonista i una mica de temporal cap a la zona del Canal de Menorca i també nord de Menorca. Bon dia.